Només m'he mort. Només estic disgustada. Molt. És que això és una vergonya. En Carles em menysprea. Ningú em fa cas. ¿Lo oyes, Siri? Nadie me hace caso. Marta, déjame en paz. Molt bé, Carles. Si el que vols és un pres, el tindràs. La Marta Pascal també pot ser dolenta. Molt. Molt. Crip niggas, blood niggas, essays, Asian, Dominican, spoiled before I turned 22. Homie, I let the 38 special rip through that vest, and I don't contemplate whether or not he left his shit on the dresser. Got Compton on my back, I'm starting to feel the pressure. I'm lyrically Cool G Rap on these Dre records. If you take a look in my eyes, you see I be a gangster till I die. The California chronic got me so high, can't tell him where you from, nigga, what side? Take a look in my eyes, you see I be a gangster till I die. That California chronic got me so high, can't tell them where you from, nigga, Westside. 30, eh? Ara veuran. Les noies dolentes ens passem les normes per la Felipa. Ets molt ràpid! Molt! 32! Amb això, com a mínim, em cau un lloc a les municipals! Bé! Bona tarda. Documentació, si us plau. Sí. Anava molt de pressa, oi? 32! Ah, no es preocupi. El velocímetre sempre marca una mica més de la velocitat real. Vaja, però he begut molt abans de conduir. Molt! Ah, sí? Tingui. Col·loqui-la dins del dispositiu i bufi amb força i seguit. Aguanti una mica més... Stop! He bufat molt, eh? Molt! Vostè sap que el Bittercast no porta alcohol, oi? Borja! Detingui'm, no? Sóc molt dolenta! Porto una xupa de cuir, que no ho veu? Tenir la crisi dels 40 no és cap delicte. Tinc 35. Llavors, per què m'ha parat? És que sóc de la Crida, saps? I li volia demanar un autògraf. Aviat desapareixerà el PDeCAT i això valdrà molts diners. Jo crec que ara almenys sí que em posaran a la llista pel Senat, no? No ho sé, eh? Jo vaig de número 4 i ja veurem si entro.